Well, today is Saturday. It's the 27th of January, 2023 and 2024. Wrong year, 2024. And we're down in Palma. We've just come into the end of the San Sebastian celebrations. San Sebastian being the 20th of January. And the celebrations go on the week before and well into the week after. And they still haven't finished yet. And today we've got some more celebrations. And that's what we've come to discover. You might just be able to see in the background, we have some giants here. And hopefully a little bit later on, we're going to see a lot more giants. So the giants are all arriving and assembling, back of vans. So we're being marched up. There's, you can see one coming up from down there. I've no idea how many giants there are going to be. Or exactly what they're going to do, but they're all looking pretty good at the moment. Well, it's all very early and they're still going to be setting up for the next 15 minutes or so, so we just popped into the coffee shop across the road and we'll have our morning coffee here, so we'll catch up with you in a minute. Cheers everyone. Well, they're coming out in force now. Some giants on that side, some different ones on this side. People gathering in the streets, and then some more down the road. Even more being walked up. It's two of the giants that you see inside the Ayuntamiento in Plaza Cort. And two more that you see in the Plaza Cort Ayuntamiento. Yeah, the giants are all gathering in the street. Just leading up to Plaza Cort, and hopefully in the next few minutes they'll start to move up towards Plaza Cort. It's all set and the children have just had great fun jumping up and down and shouting into the microphone, as children do. Still got the Christmas lights up, they've not been taken down here yet. Well, looks as though things are about to start. The Lord Mayor's appeared now. En Vicenç està bé, bona senyal. No te faria bé el pregón dels copones. Ara sí. Té la paraula. Moltes gràcies, bon dia. Benvingut i benvingudes tots aquí a la plaça de Cort, a Palma. Benvingudes totes les colles de Sorrapinya. Colla Vilera, ens anem la seva geganta, de Margalida. Va ser construïda per Caque Portes l'any 2016 i restaurada el 2018 per Manel Alba. Una alçada de 365 metres i un pes de 40 quilos té. El seu amo, Mateu, avui no es pot acompanyar perquè té una mica de grip, però sí que ve acompanyada de quatre gats grossos, amb el casac a la part, la bruixa neant, els negrets es moli del serra i els dimonis. Un fort aplaudiment per ells. Els acompanyen els tres dies. Thank you.
some twirls in the Rafa here. En segon lloc, fan entrada els gegants del Cudi. Els acompanyen els dos gegants nous que estan ara en Jufa cosa d'un any i mig. Són en Martí i na Carme. Llavors els acompanyen Colau de Manresa, que és el seu gegantó, i na Victòria. Un fort aplaudiment. La fita de gegantera de zona espanyola se va posar en marxa l'any 2005 quan presentaren els seus gegants. Avui mos acompanyen Assumpció, els dos cap grossos, en Bernat i en Agnès, la Cucafera i la Víbria. Un fort aplaudiment, ens acompanyen els seus caramies. Tot seguit, fan entrada els gegants d'Inca. Reben el nom de sabater i sabatera, en representació de l'ofici més arrelat en el municipi d'Inca. S'estrenaren el novembre de 1994 i foren construïts per Àngels Juglar i Antoni Brossa, a la Factoria Cultural d'Olot. Tenen una alçada de 3,60 m i 3,40 m. I un pes de 40 quilos. Un fort aplaudiment. Very tall ones, these. Nos acompanyen també des del poble de Lloret els seus dos gegants. Són un homenatge a la gent del poble lloretà i a la pagesia de la Festa del Sequer. Una festivitat en què tots els lloretans viuen amb gran orgull i molta il·lusió. Se crearen de la mà de Manel Alba amb en Cor de la Vall i foren estrenats el 29 de juliol del 2018. En Domingo fa honor en el patró del poble i té una alçada de 3,85 m amb un pes de 28 quilos. La Loreto, nom que lava la patrona de Lloret. Una alçada de 3,51 m i 26 quilos i mig. Un fort aplaudiment. Llavors ens acompanyen els nostres amics de Llum Major. Venim de Girona. En Miquel i na Càndida, dos gegants pagesos que s'estrenaren l'any 89 per les festes de Santa Càndida. Cal dir que porten els noms dels patrons de la vila en honor a 35 quilos. Els acompanya el seu gegantó i en dos dimonions, en banyeta verda i en banyeta vermella. Un fort aplaudiment. Tot seguit, des d'un altre dels barris de Palma, de Son Rapinya, mos arriba en Tomeu. Té una alçada de 3,20 m i un pes aproximat de 35 quilos. Se va construir mitjans dels anys 80 pel mestre artesà Mateo Fortesa. Por favor, puedes poner
a fare a Franca. Llavors, venen els gegants de Manacor. Des del poble manacorí avui mos acompanyen dos gegantons i mossèn Antoni Maria Alcobé, conegut per les rondalles mallorquines aplegades dins els tombs que va escriure. I el gegant més antic de Mallorca, en Vicenç, de 1942. Un fort aplaudiment per ells. Us acompanya també una visita una mica especial perquè és la primera vegada que trepitja la ciutat. Ets la geganta de Vilafranca de Bonet. Tu el nom de Bàrbara, patrona del poble en honor a Santa Bàrbara. Va ser realitzada per Caque Portes i es va estrenar dia 4 de desembre de 2021, en plena pandèmia. Per motiu dels 400 anys de la fundació del poble de Vilafranca. Una alçada de 3 metres i mig i un pes de 32 quilos. La figura representa una nota jove vestida de pagesa, honrant teixit la jove populista que té el seu origen en l'activitat pagesa de Rio de Mallorca, que resalta el fet del seu posat en les mans, com a símbol d'unicitat i generositat d'una vila franca. I en el seu davantari consta la torre que retreu el tribut perquè bé, té dues cares, depèn de si està contenta o enfadada, i quan no està gaire contenta i està enfadada tot, doncs el s'estiu va bé perquè tira aigua, però si ve mos va tenir un poble de tu. Un fort aplaudiment per la gent. Avui, companyito. I acabant les presentacions faran entrada els gegants de Societat i Costums de Campos. Avui venen amb Mada Coloma Brines Vidal, coneguda per els personatges de Campos que va en el seu dia escriure aquest bon llibre de cuina que Silveix el Dulcemà a la cuera, a veure quan mos fa un error brut. I llavors li acompanya en Pipet, el seu gegantó. Un fort aplaudiment. Llavors bé, tenim els anfitrions, en Tomeu i la Margalida, la parella de Xeramiers, en Pau i en Jordi, que són els dos dimonions, i en Mati i la nena, que duen el nom dels dos geganters més petits que teníem quan s'estrenaren. Un fort aplaudiment, també. Dit això, i presentades les colles de gegants, bon dia a tots i benvinguts a la 26a trobada de gegants de Palma. Un any més, i després que l'any passat fos passada per aigua, ens trobem aquí en la plaça plena de gegants per celebrar una nova edició d'aquesta trobada. Agraïm les colles participants que enguany heu vengut. Passam a... llarga vida en els gegants, que tenen el temps, vistes, els costes i la Palma. Gràcies. Les colles que heu vengut avui, perquè la prova de colla vostra fe. Un representant de la colla de Santa Margalida. Van marcant de la colla. Se pot preparar un representant de gegants del públic. Vinga, diem el que serà. Now we've got all the prizes being given out by the alcalde from Palma. It's the mayor, Jaime Martinez.
We're all having a photograph taken with the Lord Mayor. Thank you.
soaking. Mallorquin culture, and really enjoyed the giant show today. Hope you've enjoyed it.
Thanks very much for watching, and we look forward to seeing you in our next video. Bye for now. Bye. Bye.